26 de setembre de 1524. Al cor del territori barroc, a pocs metres del centre geogràfic de Catalunya, hi neix un hostal. És l'Hostal de Pinós. Els hospitalers decideixen obrir aquell negoci arran d'un miracle. 15 anys abans, la Verge, a la Mare de Déu, havia aparegut a la zona. Després d'aquell fet, els hospitalers van decidir que obririen un hostal. Així podrien fer diners i ampliarien l'església i la tindrien a l'alçada del miracle extraordinari. L'Hostal de Pinós va obrir en un encreuament de camins clau, en un lloc de pas, al mig de la carretera que antigament unia Andorra amb València. Des d'aquell setembre de 1524, l'hostal no ha tancat, i si fem comptes veiem que aquest any celebren que fa 5 segles justos des de la seva inauguració. 500 anys servint menjar i donant aixopluc a monjos, viatgers, turistes, excursionistes i tot el que passés per allà. Entaulem-nos a l'hostal més antic de Catalunya abans que el festival Espurnes Barroques i celebri aquests 500 anys amb una proposta artística molt especial. Anem fins a Pinós. Davant del santuari conversen la Mònica Segués, l'actual mestressa de l'Hostal de Pinós, i el gastrònom Toni Massanés. Mira, l'1 de setembre de 1507 apareix la Mare de Déu, aquí a Pinós. I llavors el que és aquí, hi havia una església molt petita, hi havia una capella molt petita, i a l'aparèixer de la Mare de Déu es demana que es faci una capella més gran. En aquell moment hi ha els hospitalers no tenen prou recursos per fer una capella més gran i tenen la idea de fer un hostal. És una mica la història així, ens fan un hostal i llavors l'inauguren el 26 de setembre de 1524. S'inaugura, fiquen el primer hostaler i comença a rotllar. Perquè l'hostal era pels que venien, l'hostal i l'hospital tenen molt a veure, Sí. Perquè quan la gent venia no es podien estar, diguéssim, no? Exacte. L'hostal s'havia de pagar, l'hospital no. Per això ells marquen que aquí a l'hostal tota persona que entra ha de pagar. Fa la primera fase de les obres i llavors quan tenen prou de recaudació continuen amb l'església. Per tant, el que es guanyava aquí, a part del sou de l'hostaler, diguéssim, era per construir l'església. Quan acaben de construir l'església, el 1642, continuen amb el que ara és l'hostal, amb la part que ara es fa servir. O sigui, hi havia una planta, diguéssim, no? Els sòtanos, el que ara seria tot magatzem, ells comencen l'hostal per aquella part, i només fan servir aquella part. La segona fase és aquesta que entrem ara, que és el restaurant d'avui en dia. I aquesta sí que l'acaben el 1677. I aquí sí que hi fiquen a la llinda. La veritat és que hostalers sense diners no donen res. Que la gent se'n recordin, que van a l'hostal, no van aquí al convent. I això continua el 1600, 1700, 1800, i el 1836 venen les desamortitzacions a Mendizábal. Aquí, patapum. I aquí és quan... Per tant, l'església o les ordres, diguéssim, es queden sense, s'ho queda l'Estat? S'ho queda l'Estat. Ho ven o... Ho ven. Queda l'Estat i ho ven. Ho subhasta, el que sigui. Ho subhasta, però se sap que aquí hi ha algú, perquè, diguéssim, les desamortitzacions comencen al 36, però no és una cosa d'un any per l'altre. No és, faig pam, saps? Comencen les desamortitzacions i se sap que hi ha algú que no és referent als hospitalers, perquè tenim dues llindes a dins de dues obres que es fan, que una és el 1842 i l'altra el 1850. Per tant, ja se sap que el 42 i el 50 ja no tenia res a veure amb els hostalers. Tot i així, si es mira el registre de la propietat, surt que és del fons. Per tant, sí que era de l'Estat. Però què passa? Que aquí hi havia una persona que no se sap ben bé qui és, perquè el registre surt per primera vegada el 1870-80, perquè els registres no en pots fer cas, perquè la gent comprava però no registraven. I això passa. Sí. I això passava. Però se sap... Encara passa. Encara a vegades passa. I després una cosa era el propietari i l'altra cosa era el concessionari, o sigui, la gent que se'ls donava l'explotació, que també, com sempre, intentaven pagar els mínims impostos possibles i abans, per sort, per ells, diguéssim, no podien estar tan controlats, sobretot en llocs tan... Es feia molt i no ens hem d'anar pas gaire enrere. Per exemple, l'actual propietari, que ho compra l'any 57, el registre surt l'any 60, que dius, fa 4 dies. I quan ho compra l'actual propietari, hi havia uns llogaters, hi havia un senyor que es deia Miquel, i aquest senyor
diguéssim, de vegades canviava el propietari, però no canviava el llogater o el masover, que abans deien més masoveria que no el lloguer. Bueno, és que a més eren infraestructures necessàries, és que clar, la gent tenia que menjar, es desplaçava i abans, evidentment, es tardava molt més d'anar un lloc a l'altre, i les comunicacions tampoc eren tan, diguéssim, com ara, radials, no? En aquest cas cap a Barcelona o aquestes coses, sinó que hi havia molta més... Bueno, si aquí mires, és que aquí res... Clar, perquè ara hi ha molts llocs que han desaparegut, però aquí baix hi ha l'Hostal del Vent, que està a 10 o 12 quilòmetres, que ja no existeix. Cap a Solsona hi ha l'Hostal del Boix, que avui dia tampoc no existeix. Vull dir que cada 2 per 3 hi havia molts hostals. Tenia que haver un lloc on poguessis menjar, on poguessis descansar, on poguessis, si tinguessis bestiar orals i totes aquestes coses, clar, donar-los menjar. Fins i tot aquí mateix, aquí anant cap a Cal Llobet, hi ha un lloc que diuen Passaportella. Passaportella és que pagaven, saps? Que tampoc, vull dir, ja no existeix això. Sí. Vull dir que llavors aquí demostra molt, Pensen que els peatges són una cosa nova i a vegades un feia un pont i tenies que pagar, això fot 500 anys, esclar. Jo dic, aquí a Passaportella, que meu pare, quan hi era, sempre deia, passarem per aquí per Passaportella, això. I no hi ha res, hi ha un camp. Diu, sí, perquè aquí la gent abans havien de pagar, per passar. Vull dir que hi havia afluència. I vosaltres, des de quan hi sou, la teva mare, tu, com... 2002. 2002. El 2002. I de cuina quan veu continuar d'alguna manera o us va semblar que la idea era continuar amb la cuina que es feia tradicionalment, que la teva mare que hi havia estat i que per tant ja sabia el que es feia, sí. El que es feia a casa, i sortia a compte perquè la gent que venia... Quina era la idea? Vam fer una mica el que es feia una mica pagès, el que es feia una mica als restaurants de la vora, dient-ho malament. Sí. Es va fer una mica el que es feia aquí, el que es havia fet sempre. Abans de nosaltres, aquí es feia molta xai a la brasa, botifarra, amanides, patates i macarrons, només es feia això, que també està molt bé. Llavors, quan vam entrar nosaltres, vam dir que canviarem una mica, la brasa el volem fer perquè Pinós ha de tenir brasa. Vull dir, estàs a pagès, hi ha d'haver-hi brasa, però introduirem uns quants plats. Al principi vam introduir uns quants, l'escudella la fem des de sempre, les amascarades també, els macarrons també i els canelons també. Més endavant vam introduir els canelons de peix, els canelons de bolets, l'esqueixada potser també més endavant, el bacallà potser també més endavant, és a dir, coses vam anar introduint. Però sí que al principi ja vam ficar uns quants plats, però sempre coses de pagès, sempre. Llavors sí que hi ha hagut canvis, hi ha hagut coses que han canviat, i hi ha hagut coses que s'han mantingut sempre. Peu de porc, sempre, i la brasa, sempre. I la gent que ve, com ha sigut el canvi del teu record? O sigui, qui ha continuat i qui és nou o com, diguéssim, el canvi d'això, de la gent que ve i què és el que busca? Clar, hi ha hagut canvi. Tot i així, tinc molta clientela fixa. Llavors, la clientela fixa sempre busca el mateix. Per què? Perquè una persona va dir, quan vaig a menjar Pinós, doncs vaig a menjar allà a l'Escudella, xai o peu de porc. Llavors, quan vas a un lloc, vas a menjar allò. Llavors, clar, si t'ho canvien, malament. Llavors, tinc molta clientela fixa del voltant. Sí que tinc clientela nova, perquè també hi ha molt turisme rural, que abans no hi era. Llavors, clar, també tens cases de turisme rural que et venen. Llavors, és això, que ara potser et podria dir que un 70% és de clientela fixa i un 30% de gent que potser en venen nous. Hi ha renovació? Clar, estem en el país, l'àmbit rural del país, jo que en soc també, s'està despoblant cada cop més, diguéssim, no? Llavors, tota aquesta gent que abans, no? Encara que per un de l'àrea metropolitana es pensi que això sempre ha estat buit, diguéssim, no? Hi havia molta més gent del que hi havia, no? I a més s'està envellint, etc. No? No hi ha renovació, no n'hi ha. I no hi ha gent, perquè ja ho veus, només 10 anys enrere, tu buscaves cambrers de caps de setmana, doncs tenies jovent del poble, hi havia gent, ara ja no en queden. És a dir, ara ja no trobes a vegades ni per servir a les taules. Abans t'hi vas molt gent que estudiaven a Barcelona, doncs de cap de setmana s'hi anava molt bé. Clar, si no hi ha gent, del poble tampoc hi ha jovent, cada vegada n'hi ha menys. Llavors, clar, tibes d'on pots. Com ho veus d'aquí, o sigui, els propers 10, 15, 20 anys? Tindria que haver un canvi molt gran. No sé com, però hi ha d'haver un canvi molt gran. Clar, hauries de donar més facilitat al món rural. Com? No ho sé. Perquè moltes vegades hi ha moltes propostes. Podem fer que si habitatge, que si... Potser hauríem de canviar una mica
no sé com, la manera de fer o la manera de viure. L'habitatge també és complicat, clar, això també és un tema complicat, Clar, si la gent vol venir aquí i no hi ha lloguer, també és complicat. Si a l'hora de voler construir urbanisme tampoc et deixa, també és complicat. Llavors, clar, hi ha aquestes dues vessants, que tampoc hi ha cases, però clar, si hi ha alguna casa i hi ha moltes obres a fer, la gent tampoc vol fer obres, perquè va molt diners i per la recuperació. Si has de cobrar un lloguer molt car, la gent ja no et vindran i no te'l pagaran. Clar, és un peix que es mossega la cua. I des del punt de... Jo, quan he estat dinant, hi havia molta gent, no?, que venia i que en realitat es veia molt clar que l'hostal era el lloc on es socialitza, no? O sigui, on es troben amb l'altra gent, on mengen amb l'altra gent, no? Fins i tot hi ha taules, no? La facilitat de la taula compartida. Per tant, hi ha una funció social, no? En un territori on la població està molt dispersa, no? És el lloc on els éssers humans al final som socials, no? I per tant necessitem trobar-nos amb els altres. I tant, aquí venen molt, Molta gent cada dia menys dilluns i dimarts, pugen. Ja has vist que hi havia una taula a la vora, que només arribaven 2, després 3, avui perquè hi havia un grup gran, però si no hi ha una taula que hi caben 10 persones, i llavors sempre, perquè un arriba, i són tots del poble, un potser és d'Ardèvol, l'altre de Balmanya, es troben, n'hi ha que no dinen, només venen a fer el cafè. Clar, és una manera que surts de casa i et veus una mica, és que si no, no veuries mai ningú. Sí que el diumenge es fa missa, però clar, la gent després s'han de trobar per fer el cafè i per... També feu esmorzars? Sí. Quina hora obriu? Dissabte i diumenge a les 8. I també els del poble, la gent del poble també, sempre els dissabtes sempre venen. Llavors ells sempre tenen la seva taula i també fan esmorzars llargs. Però no venen per esmorzar, Venen per parlar, per trobar-se. És que clar, què fas si no fas això? No hi ha res més? No hi ha res més? I tu et sembla que la cuina que feu... O sigui, jo, per exemple, avui he menjat, He menjat patates emmascarades, una amanida catalana i xai, molt bo, per cert, i mató. Tu et sembla que això és molt diferent a fa 500 anys quan es va obrir l'hostal? No. El que has menjat tu avui, no. Déu-n'hi-do de lo semblant que era. O sigui, que és veritat que no hi havia patates, és veritat que no hi havia tomàquet, sí, però és igual. Però és valencià, jo pensava en les verdures que podien tenir l'or. Però era molt semblant Verdures. I la manera, i fins i tot l'amanida, és una cosa molt antiga. I el xai aquí és mil·lenari, però mil·lenari que tinguem ramats de xai, de bastants milers d'anys. I escolta, la brasa, evidentment, també és... Per tant, hi ha coses, i de les coses que teniu vosaltres al menú, hi ha coses que fa moltíssim temps que no canvien i que per tant, d'alguna manera, estàs mantenint, no?, el que els de l'UNESCO diuen patrimoni immaterial, no? O sigui, una cosa que no és un monument arquitectònic, diguéssim, no, de pedra, però sí que és un monument en el sentit de representació cultural del passat de la teva cultura. I si no ho feu vosaltres, aquesta representació, qui ho farà? No ho sé, ningú. Jo penso que ningú, perquè la gent a casa tampoc ho fan. Vull dir, xai a la brasa, la gent no en menja a casa, ningú encén el foc a terra, ningú fa brasa. Llavors, hi ha coses que això penso que s'ha de fer cuina de tota la vida, perquè a la casa la gent no ho fan. Fins i tot les amanides, la gent a casa no fan una amanida. Vull dir, hi ha coses que no s'ho fan a casa. Doncs què hem de fer? Repoblar. I potser, de part de repoblar, si venen gent de fora, sigui d'on sigui, ja no parlo de catalans, potser els hauries d'ensenyar la cuina d'aquí i la manera de viure d'aquí. Però, clar, no hauries de deixar perdre els pastors. Clar, és que és una roda, Clar, si els pastors desapareixen, també d'on trauràs el xai? Si els pastors desapareixen, qui mantindrà els boscos? Clar, és que potser ho hem de mantenir tot, Clar, hem de fer una remodelació de tot. Jo, el xai que has menjat avui, pastura a Pinós. Aquest senyor que actualment deu tenir 58-59 anys, no té relleu. Què passarà amb aquest ramat? Ho agafarà algú? No ho agafarà ningú? També és important això. Tots aquests boscos que ara segueix, com quedaran? Que l'any que ve Catalunya ha estat reconeguda com
regió mundial de la gastronomia, i l'any que ve es fan tot de dilluns, de fet jo vaig al Palau de Pedralbes a fer la presentació, vindrà el Ferran Adrià, vindran també productors, productors d'arròs del Delta, o una ramadera de l'Alt Urgell, per exemple, vull dir que també hi haurà aquesta representació del que ara se'n diu el sistema alimentari català, diguéssim, però amb la idea de dir, mira, ensenyarem al món que ens han dit que aquí, amb això del menjar, com vulguis, de la gastronomia, de la cuina, dels productes de la terra i la manera en què els preparem, en què els cuinem i la manera en què ens els mengem, és molt bo. El món ens diu que, ostres, som un tot llocs on val la pena fixar-se, poder no amb d'altres coses, o no amb tot, però en el tema de la gastronomia. O sigui, per un cantó, això farem la celebració, la presentació i tot això, i per l'altre cantó em dius que no sabem si tindrem més pastors, que no sabem si tindrem més hostals, que no... Potser més que ensenyar els de fora ens hauríem d'ensenyar nosaltres mateixos. Saps? Que està molt bé ensenyar-los els de fora, però estaria bé ensenyar-los, si tu vols que aquesta gent de fora n'aprenguin i es quedin. Potser hauríem de dir, veure, qui vol venir de fora, donar oportunitats. I llavors potser sí que els hi ensenyarem i que es quedin. I està claríssim que els catalans tenim poca canalla. Això fa segles, fa molts segles. Jo mateix, la meva mare no va néixer a Catalunya i la meva àvia paterna tampoc, va néixer a un altre lloc. Per tant, si a Catalunya queda gent és perquè des de fa segles n'ha anat venint de fora. Ara, és això, veníem i, escolta, jo faig patates emmascarades, i m'agrada fer peus de porc amb bolets i sopa torrada amb mandonguilles i escudella, totes aquestes coses, I poder ara hi ha un trencament que ni ho aprenem nosaltres ni ho ensenyem amb la gent de fora, i per tant estem perdent aquest valor que, insisteixo, ens diuen els de fora que venen, diguéssim, tribunals independents que venen de l'altra punta del món i diuen, escolta, és que tot això que teniu des del punt de vista del menjar i del beure és molt interessant i val molt la pena. Però clar, ho estem perdent. Potser hauríem de valorar-ho diferent. Què podeu fer vosaltres? Què faràs tu? Què fas tu? Vull dir, ja t'he vist què fas, diguéssim, i treballeu d'una manera fotent. I, bueno, escolta, hi teniu moltíssima gent, aquí que no m'he trobat ningú amb la carretera tota l'estona, arribo aquí i això sembla la plaça Catalunya, Quanta gent n'has fet avui? 120, segur, Ben bons, I és un dia entre setmana, Entre setmana. Vull dir que no només són domingueros els que han vingut. Però, per tant, escolta, diguéssim que si ens ho mirem a curt termini tenim molt bona salut, Sí, a curt termini. A curt termini. L'hostal té molt bona salut. Doncs hem de mirar com ho fem, Clar que és complicat. I això és un peix que es mossega la cua. Sí. Si no tenim serveis per la comunitat, allò que fa que la gent vulgui viure al poble, perquè l'hostal, perquè la fonda, perquè la cantina del poble és un dels serveis essencials, i tampoc fa que la gent tingui menys possibilitats de quedar-se. Amb menys possibilitats de quedar-se, menys gent, tens menys gent per treballar i també tens menys clientela, tot i que al cap de setmana te'n pugui venir molta, perquè, evidentment, la gent ve aquí, al·lucina amb l'entorn, al·lucina amb el menjar, perquè és evident que és bo i que et relliga amb la teva cultura i amb el teu territori, amb el teu paisatge i totes aquestes coses. Doncs haurem de plantejar-nos que ens falta això, fer que hi hagi més pastors, fer que hi hagi més gent que vulgui venir als hostals, que estigui content, vingui d'on vingui, però que tingui el coneixement i la voluntat de quedar-se, perquè això és importantíssim pel país.